Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts a la presentació de la guia de la tartamudesa. Moltíssimes gràcies per ser aquí. És un dia molt especial i molt important també, així que moltes gràcies per compartir aquest moment. I volíem agrair també a ADCAT, que moltes ja coneixereu el que és, però igualment faig 5 cèntims. ADCAT és l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya, que és una associació sense ànim de lucre que té com a objectiu principal millorar la vida de les persones amb tartamudesa, així com també orientar a pares, mares, familiars, professionals, i també té una finalitat molt visibilitzadora de la tartamudesa i de fer moltíssima difusió. Volíem agrair a ADCAT perquè sense ADCAT no seria possible la guia, i també al Col·legi de Logopedes de Catalunya per la difusió i també a la Blanquerna per fer possible aquest acte. Moltíssimes gràcies. La guia que presentaran avui les llars professionals que l'han dut a terme és una guia que està especialment enfocada a pares, mares i cuidadores de nens i nenes amb tartamudesa, però que evidentment el contingut de la guia és útil per tothom, perquè evidentment com a societat totes tenim la responsabilitat d'adquirir el coneixement necessari per poder normalitzar la tartamudesa i per actuar de la manera adequada. Doncs els professionals que han fet la guia són 4 logopedes i un psicòleg, que ara m'agradaria presentar-los perquè sapigueu una miqueta més de cada una d'elles i d'ells. Aquí tenim la Núria Dionís, que és la vicepresidenta d'ADCAT, és mestra per la Universitat Ramon Llull, per la Blanquerna, i logopeda per l'Hospital de Sant Pau, fundadora i directora del centre Logo Estudi, i durant més de 20 anys l'ha dedicat a la logopèdia i a la reeducació del fracàs escolar. A la reducció del fracàs escolar. Des de l'any 2001 té consulta de logopèdia al Centre Mèdic Tecnon i des del 2020 també té consulta al Centre de Teràpies Espai Salut Sant Gervasi. Dins d'ADCAT coordina els cursos de formació de logopedes en tartamudesa. Moltes gràcies per ser aquí, Núria. També tenim a la Imma Morales, que és logopeda, especialista en tartamudesa, també membre d'ADCAT, té una àmplia experiència en la intervenció logopèdica de persones amb tartamudesa en contextos clínics i escolars, activa col·laboradora en diverses institucions educatives per conscienciar sobre la tartamudesa, assessorant a professionals i familiars. Està especialitzada en el trastorn de la comunicació i el llenguatge i actualment està inscrita al doctorat de Psicologia de Comunicació i Canvi a la UAB amb un enfoc investigatiu en tecnologies aplicades a la tartamudesa. Merci per ser aquí. Aquí tenim el Magí Franquesa, que és membre d'ADCAT i persona afectada per la tartamudesa des de la infància. És psicòleg clínic i llicenciat en Dret. És mestre d'Educació Especial i Pedagogia Terapèutica, professor des de l'any 1990 de l'Escola Superior d'Art i Disseny Llotja de Barcelona i en el període del 2015 fins al 2021 director del centre. Té postgraus en lideratge, treball en equip i direcció de grups, reconeguts per la UB i la Blanquerna, i experiència com a psicoterapeuta en consulta individual i grups d'autoajuda. Formador també en mòduls de teràpia integrativa i sistèmica de Meta Institut Sistèmic de Barcelona. Merci, Magí. Tenim també a la Gemma Canals, que és logopeda, membre d'ADCAT també i especialista en tartamudesa, llicenciada en Filologia Hispànica per la UB, certificada com a coach de ACTP per la International Coaching Federation i formada en Ecologia Emocional. Combina sessions de logopèdia per nens i adults en consulta privada amb l'acompanyament a persones que volen fer canvis en la seva comunicació i fer-la més conscient i integrada. I tenim també a la Maria Jesús Rodríguez, logopeda especialista en tartamudesa i membre d'ADCAT també,
fa 25 anys que treballa de logopeda en el Centre Signe de Barcelona i col·labora amb la Fundació Pere Manel amb infants de risc d'exclusió social. Realitza tasques de divulgació en escoles per la prevenció de la tartamudesa i també ha participat en programes de ràdio. Moltes gràcies també a les dues per ser aquí. Doncs bé, aquesta guia que amb molta cura i treball han fet aquestes professionals, ara ens l'explicaran i després hi haurà un torn de preguntes que us animo a participar-hi. I simplement només afegir que si podeu apagar els mòbils o ficar-los en mode avió perquè no sonin, doncs us agrairia. Moltes gràcies i que comenci la presentació. Bé, molt bon dia, se'm sent bé? Sí? Això de la tecnologia. Molt bon dia. I sobretot, moltíssimes gràcies per estar aquí. Soc com la Gimanquesa, com ha dit la Sònia. De tot el currículum que he dit, aquestes coses, per mi, el que em ressona més i més important és que soc persona amb disfèmia, des de petit. Des de petit que he tartamudejat i que això m'ha comportat una sèrie de situacions que a nivell emocional, a nivell mental, a nivell conductual, diguéssim, han fet que pugui ressonar amb moltes de les coses que s'explicaran aquí. I crec que això em dona molta força i em dona molta satisfacció per poder-ho transmetre. Llavors, la primera diapositiva o la primera imatge està d'enquadre, és un enquadre. Un enquadre que a vegades és el més difícil d'explicar, perquè l'enquadre vol dir d'on partim, i partim sempre d'una definició. Què s'entén per tartamudesa? Què és això de la tartamudesa? La tartamudesa ara és més coneguda, també tinc que dir que fa 40 anys, 50 anys, en la meva joventut, parlar de tartamudesa era dir no te pongas nervioso, eres un chico dificultoso, es deia molt a les escoles. Amb bona fe, no ho qüestiono, però era desconegut. Avui en dia s'ha treballat molt, i s'ha treballat bé. Falta molt, falta moltíssim, però crec que associacions com ADCAT i altres que hi ha arreu del món generen aquest impuls de coneixement, de divulgació i d'anar aprofundint amb les causes i les conseqüències. Dit això, perquè tinc poc temps, quina és la definició més senzilla, més fàcil de tartamudesa? Un trastorn de la fluïdesa de la parla que afecta a la comunicació. Aquesta és la més simple, però per mi és la més visual, la més pedagògica. És un trastorn, no és una malaltia. Ara faig el míting, no és una malaltia, és un trastorn. Què és un trastorn? És un conjunt de símptomes, una simptomatologia, un síndrome, que es diu, que generen una sèrie de conductes, d'emocions, una sèrie de pensaments, i sobretot que comporten una dificultat de fluïdesa. Per això es parla de disfluències. Fluïdesa, disfluència. Una persona amb disfluències. De la parla, que afecta. La paraula afecta, oi? La paraula afecta ja vol dir alguna cosa, no? Afecta, vol dir que hi ha una afecció. Hi ha una afecció des del punt de vista tant de comunicació com també interna. Després en parlaré. Hi ha una afectació, ja he posat aquí, hi ha una dificultat, hi ha una percepció de perjuïci. Estic afectat, tinc un perjuïci, o ho dic així, i que afecta la comunicació. La comunicació és bàsica, és important. Hi ha dos tipus de comunicació. La comunicació relacional, interpersonal, entre nosaltres, i la comunicació interpersonal, amb un mateix. La persona amb disfèmia, i altres també, com tartamudesa, es genera aquest feedback, dentro o fuera. Noto, percebeixo que hi ha una dificultat de relació perquè la informació que transmeto considero o es considera
que no ho faig bé, que no és la correcta, no vull transmetre, no puc transmetre allò que penso, i per altra banda hi ha un diàleg intern, això és important, un diàleg intern amb un mateix, sobretot amb gent adulta, no? Amb adults i amb adolescents. Aquesta dificultat, aquest vincle intern-extern es produeix el que s'anomena la pèrdua de control. Hi ha una pèrdua de control motriu. Aquesta pèrdua de control fa que en un moment determinat el pensament, el que vols expressar en base a una sèrie de qüestions motrius, emocionals, no surti, no et puguis expressar. I lògicament hi hagi una frustració. Com es manifesta això? A nivell visible. Com es manifesta? Doncs això, amb repeticions. Em dic Magí. Ens costa molt dir el nom a les persones amb disfèmia, amb tartamudesa, per això és bo que ens presenti. Dos, amb perllongacions, em dic Magí, i amb bloquejos, amb diferents tipus de bloquejos. Hi ha més coses, però ho simplifico, bloquejos. Em dic Magí. Aquestes són tres evidències de disfluència. Hi ha disfluències típiques i atípiques. Això està molt ben explicat a la guia. Com que tinc poc temps, hi ha una sèrie de disfluències considerades que són pròpies del procés evolutiu, de desenvolupament, i hi ha d'altres que són indicadors, sobretot indicadors, no determinats, però al tanto, sobretot amb nens. Us ho explicaran millor les meves companyes que en saben molt. I a més, us diran una mica el contingut d'això. Típiques i atípiques. Què és el que es veu? Quines són les conductes associades? Això, a tenir Magí. Què és el que passa aquí? Doncs, moltes coses. Les persones amb tartamudès tenim moltes estratègies, sobretot quan ens anem fent grans. Tenim evitacions. Jo evito estar aquí, ara m'ha agafat una joia, no puc parlar, me'n vaig perquè m'han tocat per telèfon i no sé, estic evitant coses, estic exagerant, estic molt bé aquí. Però hi ha evitacions, per exemple, el nen a la classe, a mi em passava, li costa aixecar el dit. Fer una pregunta, ho evita, o quan estan passant llista, intenta posar-se en un racó. Hi ha evitacions, conductes evitatives. Dos, substitucions. Es nota molt amb nens, es nota molt amb adolescents, es nota molt amb grans, substitucions. Ara, per exemple, tinc que dir la paraula pensament. Ja l'estic pensant, dic, aquí em bloquejaré. Llavors, en vez de pensament, dic, sí, perquè el discerniment, una metàfora, algun tipus de paraula que sigui un giro. Doncs, contínuament, no contínuament, però moltes vegades estem en substituir, buscant maneres, arqueològics de fer cintura, que et dic. Això ens dona un vocabulari increïble, tenim una capacitat de sinònims i de tal, però sí que, lògicament, estàs evitant, estàs substituint una paraula i altres coses, ho simplifico. Hi ha escapaments corporals, ja ho he dit. Escapaments corporals implica això, a vegades tics, a vegades parpellets, posar-me vermell, el típic, poso vermell, aquesta sensació d'incomoditat, que pot ser ansietat, però sobretot vull deixar clar una cosa, l'ansietat no és causa de la tartamudesa, és conseqüència. A vegades diuen l'ansietat, no et posis nerviós, no. L'ansietat, tots aquests fenòmens, diguéssim, corporals, físics, són conseqüència, no són mai causa. Factors de risc. Factors de risc, els explicaré ràpids, estan molt ben explicats a la guia. Factors de risc, es parla d'antecedents familiars. És cert, hi ha antecedents familiars. En molts casos hi ha un tiet, hi ha un germà, hi ha un familiar, un pare, a vegades, que ha manifestat o que té disfèmia, té tartamudesa. Després de les preguntes podeu preguntar coses sobre això perquè és interessant. Hi ha estudis recents, el que passa que amb això també hi ha coses contradictòries. Però bé, els antecedents familiars està clar que poden condicionar, no determinar, condicionar. Sexe masculí, ens ha tocat. Sexe masculí, la proporció acostuma a ser de 3-1 i 4-1.
Els grups d'autoajuda, que parlaré després, que fem, que fa CAT, que fan altres entitats, hi ha més homes que dones. Hi ha molts homes que dones. La proporció és 3-1, 4-1, 5-1. Està demostrat i hi ha diferents teories sobre això que no us explicaré ni us avorriré ara perquè són complexes. 3. Important, com a observació dels pares, i ara ja em poso amb l'edat nens petits, quan hi ha un inici posterior als 3 anys i mig. Si hi ha un inici posterior als 3 anys i mig és un factor de risc. Risc no vol dir, no, vol dir observar, vol dir estar pendent. Risc no vol dir que sigui algo causa-efecte, però sí que pot ser un indicador d'observar la parla del nen i la conducta del nen. Comorbiditat. Hi ha comorbiditat amb altres trastorns, amb el TDAH, amb els trastorns de l'espectre autista, amb diferents. S'ho posa molt bé la guia, n'hi ha 4 o 5, n'hi ha més, però hi ha comorbiditats. I es tenen que estudiar i es tenen que entendre a nivell logopèdic, a nivell psicològic, a nivell terapèutic. Quan hi ha una durada de 3 mesos o més de disfluències atípiques. A partir dels 3 mesos, que es repeteixen coses, que hi ha una sèrie de qüestions explicades a la guia, és important tenir-ho present. Important això, canvis a la conducta comunicativa. Quan el nen, quan l'infant, té canvis en la conducta comunicativa. Es nota que s'amaga més, que en un moment determinat li costa dir alguna cosa, que hi ha indicadors, a vegades diuen de timidesa. És un factor per estar present, per tenir-lo present. I això ja, per acabar aquesta imatge, personalitat sensible o reactiva. Les persones, moltes som hipersensibles, o tenim molta sensibilitat. Ja està, és bo, perquè implica creativitat, implica emoció, però sí que és cert que si es detecta que hi ha una hipersensibilitat molt exagerada, molt incrementada, o una personalitat reactiva, hi ha un enuig, hi ha conductes disruptives, que es diu, d'una manera prolongada, doncs és bo també que aquest indicador és un factor de risc i automàticament crec que és bo una consulta. Una consulta, repeteixo, sense ansietat. Jo sempre dic que amb tartamudesa i amb tantes coses a la vida, sin prisa, però sin pausa. Continuo, que acabo. La següent. Hasta ho he fet que aquest iceberg m'agrada molt. És molt conegut, se'n diu l'iceberg de Sheeran. L'hem aplicat a la guia per la tartamudesa. Hi ha una part, com us he dit, que es veu, la part de les perllongacions, dels bloquejos, de les repeticions facials, dels moviments. Això és el que es veu, això és el que veieu. Que a vegades les persones amb disfèmia intenten dissimular, que no se'n noti, perquè m'esteu mirant, que pensaran de mi, quina valoració hi haurà, no m'estimaran. Però hi ha una part que no es veu i que s'amaga, moltíssim. I aquí hi ha tot el tema de tartamudeses encobertes, sobretot estic parlant d'adolescents i adults. Amb nens la detecció pot generar que això s'eviti, no hi hagi aquest patiment. Però sí que hi ha sentiments de frustració, d'impotència, d'ansietat, de vergonya, de por i moltes altres coses. S'amaga, això es dissimula. Per això és a nivell terapèutic, és bo treure les emocions, veure on estan connectades aquestes emocions. Hi ha causes genètiques, però no tot és genètic. La tartamudesa és multifactorial, us ho explicaran, obeeix a diferents causes, diferents factors, i la part emocional, la part amagada, és la que a vegades genera durant tota la vida, si és que no es detecta abans o no es soluciona abans, pot detectar tota aquesta part amagada de l'iceberg que té que sortir, que té que aflorar, i que, sobretot, en tractament amb adults, doncs, acaba sortint, pot acabar sortint i generant una mirada ampla sobre qui soc, què soc, i tot el tema del creixement personal i del treball personal, i la tartamudesa moltes vegades hi ha condicionants, diguéssim, relacionals, com he comentat. I crec que ja està, els 8 minuts o 10 o 12, no sé quants he fet, m'he passat de temps. Una altra persona, li passo la paraula a la Xina, moltes gràcies.
tartamudesa. Ara us explicaré una miqueta com apareix la tartamudesa, quines són les seves causes. Com deia el Magí, la tartamudesa és multifactorial, és a dir, no hi ha una sola causa. I influeixen factors genètics, factors neurològics i factors ambientals. Per explicar-la una mica com es forma, recordeu que si no això doncs fem servir aquesta galleda, i aquesta galleda és el símbol de la capacitat comunicativa d'una persona en la que, a mesura que es va omplint de factors estressors, arriba a vessar. I quan vessa és quan surt a la llum la tartamudesa. Llavors, tenim un primer nivell, que són els factors primers. Els factors els que portem de sèrie, com deia el Magí, pot haver-hi una predisposició genètica, pot haver-hi un nen que serveixi amb un temperament fort, molt perfeccionista, i pot haver-hi també comorbiditats, és a dir, que un trastorn, TEA o TEA. Aquesta és la base. Però ha d'haver l'entorn. Se sumen factors de l'entorn que augmenten el risc de la tartamudesa. Per exemple, hi ha factors que són més evidents i menys. Més evidents, per exemple, tots li demostres si una situació traumàtica a nivell familiar, doncs esclar, una mort, una separació, no t'afecta. O nens sotmesos a grans canvis de cada 4 anys es muden a un altre país, o un canvi fins i tot de casa, pot afectar. Conflictes familiars, un ambient de tensió, de discussions, això també pot afectar. Però també hi ha altres coses que a vegades les passem guardant i amb els pares els diem molt. Un alt nivell d'exigència, és a dir, volem que facin tot i que ho facin bé. Li fem preguntes ràpides i exigents i a més, doncs, quan a un nen li fem una demanda motriu i alhora lingüística alta, el nen és com que es col·lapsa, arriba a saturar-se perquè està sempre intentant esforçar-se. Si no és per una cosa, és per una altra. També influeix molt un ritme de vida, un estil de vida familiar ràpid. Aquests nens que vinga, va, lleva, vesteixen, o si no tens temps d'esmorzar, corre, que esmorzaràs al cotxe i llavors arribes, puja al cotxe, pum, arribem al col·le i després quan sortim del col·le ja l'estem esperant i anem a deixar a un germà una activitat, a l'altre una altra, després el portem amb ell, després vinga, corre, va, estigues a l'hora, vine fins a la cantonada que no he pogut aparcar. Tornem cap a casa i això un dia rere un altre. Això suposa un estrès. Però a vegades també no portem un ritme de vida estressant, però sí molt ple. És a dir, aquells nens que van al col·le, però després quan surten cada dia tenen una activitat o una altra. Després, deures, sopar, dormir, i quan arriba el cap de setmana tampoc hi ha temps de descans perquè hi ha partits, trobades familiars, trobades amb amics, o tenim una segona residència i llavors vinga, maleta, bossa, anem, tornem. I potser, no tots els nens els hem igual, però potser hi ha nens que necessitarien més calma. Més, estem a casa, tenim temps de jugar a taula, de xerrar, d'avorrir-nos. I ja amb aquests factors arribem a un punt que la galleda comença a esquitxar, o sigui, comencen a sortir disfluències lleus. No tothom ni tots els nens toleren igual l'estrès. I aquí sobretot és on les logopedes i els logopedes fem molta incidència amb els nens petits, amb els nens d'infantil. Hem arribat al segon pack de factors i ara anem al tercer. Què passa? Com reacciona l'entorn quan el nen comença a tartamudejar? Li diem, para, respira, ens posem nerviosos i potser desviem la mirada perquè pensem que si el mirem potser encara s'encallarà més o tartamudejarà més. O si hi ha germans, per exemple, si hi ha competències pel torn de parlar,
si aprenen la paraula, si es trepitgen, si aprofiten que tu ara, pum. I també, ja quan són més grans, doncs, si hi ha algun tipus de... A l'escola ja no parlem de burles, sinó només que, ostres, i tu per què parles així? Tu per què parles diferent? Llavors, bé, quan l'entorn reacciona de forma estressant, el que passa és que les dissolències es fan més severes, es fan més consistents i acabem parlant de tartamudesa persistent. Llavors, cap d'aquests factors que us he dit, i la tartamudesa persistent és aquesta galleda que ve allà, que ja es fa molt evident. Llavors, cap d'aquests factors per si sol determina que hi hagi, o sigui, que tingui que apareixi una tartamudesa, no. Pot haver-hi una predisposició genètica i la tartamudesa no apareix. Pot haver-hi una predisposició genètica perquè hi ha 3 fills dels mateixos pares i a més, estan en un ritme de vida similar i a 2 no els apareix i a 1 sí. Així que és totalment incert. O sigui, cada nen és un món. Què fem les logopedes? Doncs aixecar-la. O sigui, el que intentem és treure aigua directament en sessió quan són més grans i sempre amb la família, doncs revisant una mica tots aquests factors, totes aquestes característiques que us he comentat abans, per veure si podem fer petits canvis, perquè a vegades hi ha petits canvis que canvien totalment la parla d'un nen i potser no arriba a desaparèixer totes les influències, però minven en un molt gran tant %. Fins aquí una mica us he intentat explicar com s'arriba a formar la tartamudesa, com arriba a aparèixer. I ara us parlaré de la variabilitat, que és una característica reina de la tartamudesa i que a més és de les més frustrants. Per què? Doncs perquè la tartamudesa depèn del moment i depèn de la situació, apareix i desapareix. I comprendre la tartamudesa és acceptar que això és així. I això és dur pels nens i pels pares. Llavors, aquí a la diapo veieu una sèrie d'elements que influeixen. Un és el locutor. No és el mateix parlar amb la família que parlar amb desconeguts. L'entorn no és el mateix estar a casa, és més relaxat que a l'escola. O en un entorn tranquil i calmat, o en un entorn sorollós on sembla que has de donar la vida per parlar. També l'activitat comunicativa. No és el mateix, estic explicant, mira, ahir em va passar no sé què, et toca llegir i tots els nens a veure. O quan ja són més grans, fer una exposició oral a classe. Aquí entren ja molts factors ostres, no sé què, no sé quan, que normalment quan fan exposicions orals ja són nens de més de 6 i 7 anys que tenen molta consciència de com fa. També l'estat, aquí no em trobava ben bé les paraules estat físic i estat mental. Bé, estat físic. Si el nen està cansat, si ha estat malalt, les disfluències poden augmentar. I també a nivell psicològic i emocional. El dia que surt del col·le que està ratllat amb un company, o l'han ratllat, o està frustrat perquè una cosa no li surt, les disfluències poden fer un pic. Però també les emocions positives. És a dir, és la festa d'aniversari i el nen està sobreemocionat, li fan regals, vol parlar amb tothom i les disfluències van pum. O està preparant la maleta perquè se'n va de viatge i està amb aquella emoció positiva, però que fa que també la parla se li vegi afectada. O ja, com a últim punt, si ha begut 2 begudes ensucrades o si ha estat jugant en jocs que són hiperestimulants, que estressen, en el moment d'estrès, igual està encara i fa que hi hagi aquesta tartamudesa.
Llavors, per acabar, a l'etapa escolar, les característiques més frustrants de la tartamudesa bàsicament és això, la seva variabilitat, perquè ni els pares ni el nen moltes vegades s'expliquen per què això canvia, i el que fem a teràpia és una mica explicar què és la variabilitat, intentar fer-la entendre, intentar dir que no és que fet un retrocés, sinó que estem així, i aquí posem aquesta imatge que ens ha fet la Sara i que ens agrada molt, que està surfejant l'ola, i li ensenyem a identificar-la, primer a entendre, després a identificar en quins moments, en quines situacions la tartamudesa fa una punta, i mirem de donar-los estratègies perquè en aquell moment puguin aplicar-les. I fins aquí la multifactorialitat, la variabilitat. I ara passo la paraula a la meva companya Maria Jesús. Crec que sí, molt bé. Em sentiu bé? Sí? Bé, moltes gràcies a tots per venir aquí. Realment estem tots molt contents. Al final ja hem aconseguit publicar la guia. D'acord? La motivació de publicar aquesta guia realment és partir de l'associació de conèixer la gent que té tartamudesa, llavors també de saber tot el que ha suposat la tartamudesa a parells, tenim a l'associació tenim gent gran de totes les edats i com han tingut a vegades una infantesa molt dura, llavors a més hem après que havien de fer coses per evitar que la infantesa d'aquests nens que poden començar a tartamudejar, o sigui, evitar de qualsevol manera que puguin tornar a tenir la vida d'altres persones amb tartamudesa. Aquesta ha sigut la nostra finalitat, sobretot, d'acord? Llavors també em toca parlar de l'edat infantil, amb la qual cosa prevenció, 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 per això estem aquí. D'acord, penseu que podem parlar de nens molt petits, parlem de nens que comencem a parlar als dos, des dels 2 anys, sobretot als 3 anys i mig. Llavors, què passa? Quan un nen comença a parlar, evidentment no ho pot fer d'una forma fluida, evidentment. Hi ha moltes àrees del cervell que estan actuant i el nen està en un moment d'aprenentatge. Llavors, si està aprenent a parlar, com no ho pot fer bé, comença, evidentment, a les primeres disfluències, aquestes disfluències que han sortit aquí abans, aquestes repeticions, aquestes vacil·lacions i dubtes, com s'ha de parlar, el nen no pot encara i llavors comencem d'aquesta manera a repetir i de més. Llavors, aquí jo no tinc una cosa. Penseu una cosa, a les disfluències hi ha estadístiques que ens diuen que inclús es donen en un 85% dels nens. Després tenim el 15% restant, que és possible que continuï a l'edat de les disfluències amb l'edat escolar i també pot ser que continuï ja d'adult. Per tant, és aquí on és tan important la nostra feina per fer prevenció. Llavors, la idea de fer la guia ha sigut precisament això. Si en algun moment nosaltres, com a pares, si en algun moment els professors, els tutors a les escoles veuen senyals d'alarma, que aquestes repeticions s'allarguen, que hi pot haver també algun tipus de bloqueig, que el nen comença a tenir por perquè no es vol comunicar, té vergonya de rotllana de l'escola, sense avergonyit, no vol comunicar-se, llavors és el moment de consultar amb les logopedes. I a poder ser, evidentment, logopedes especialistes en tartamudesa. D'acord? Ja no val, d'una vegada per totes, el fet que un pediatre ens digui no, encara és aviat, no passa res, no. O sigui, pot passar, i ho sabem que pot passar, per tant hem d'intervenir. Mestres i pediatres que quedi molt clar que, tot i que siguin molt petits, puguin tenir de 2 anys i mig a 3, hem d'actuar. I com actuem?
sense famílies nosaltres no podem fer res, sense l'escola tampoc. Llavors tenim les primeres entrevistes amb els pares i a vegades encara no hem vist els nens perquè encara són petits. En les primeres entrevistes els diem que sisplau que ens portin, que els enviïn vídeos, ara és molt fàcil, podem gravar els nens en qualsevol moment i nosaltres, també amb els pares, estudiem aquests vídeos i assenyalem als pares allà on són aquelles conductes que diguem sense voler, són una miqueta, diguem-ne, no afavoreixen per res una parla fluida. Aquí estaríem en situacions, per exemple, que sense voler els pares comencen a dir al nen atura't, torna't a començar a parlar, respira, torna-ho a dir, tot això és molt normal que passi. Llavors nosaltres, a partir de veure tots aquests vídeos, comencem a parlar amb els pares i llavors és quan fem modificacions en la relació entre fills i pares i no deixem a un costat, diguem, l'escola, que també és molt important, d'acord? Llavors, bé, és això, sobretot no esperar, per això s'ha fet aquesta guia, per ajudar a totes les famílies en aquest sentit, no esperar i fer la consulta sempre amb les logopedes o els logopedes, d'acord? Llavors aquí, gràcies, Sònia, bé, hem posat davant de les incerteses respostes, perquè clar, el que estem fent aquí és sobretot informar. Te'n adones, quan comences a tractar famílies i comences a parlar a les escoles, hi ha molta manca d'informació. Quan tenim problemes hem de buscar les solucions i les solucions ens les facilita molt la informació. La informació és el que estem donant amb aquesta guia, amb aquesta xerrada, amb totes les trobades que fem a les escoles per explicar als tutors i també contínuament als pares, com estem sempre explicant. Llavors, aquí el que tenim és una miqueta com exemples, no que coses es diuen als pares. El que hem de fer, com hem de parlar, tot això és veritat, ho trobareu a la guia per explicar-vos una miqueta. Primer, garantir la parla sempre, ser un model de parla lenta, perquè això facilita la fluidesa de la parla del nen. Després, no fer mai en aquests moments, per exemple, en nens molt petits, perquè estem parlant de detecció precoç, no oblideu que es poden trobar nens a 3 anys amb bloquejos inclús, això es passa a les consultes, i nens que arriben amb molta por de parlar a les rotllanes, és una senyal clara, quan una mestra ens diu, mira, és que de cop estava a la rotllana i ja no parla, no participa, és una senyal clara de que hem d'actuar ràpidament. Llavors, diem, què podem fer? Parlar lenta, no fer correcció en aquell moment, cap correcció, pot tenir problemes de parla també d'això, però nosaltres no farem cap correcció, esperarem que les diferències desapareguin per poder intervenir després a la parla quan calgui, però si sempre està mesos sense poder fer cap intervenció a la parla, no la farem, d'acord? Després, més coses que, bueno, ara teniu tota la guia i clar, tampoc jo volia agafar perquè estan els companys darrere. L'ajuda quan tingui repeticions? No, mireu, jo us vull posar un exemple molt clar. L'altre dia, amb un nen molt petit, jo crec que els exemples van molt bé. Un nen petit de 3 anys que tenia problemes, estava començant a fer bloquejos i demés, vam treballar a l'escola, evident, vam treballar amb els pares i fa unes quantes estones les coses que el nen està parlant d'una manera molt més fluida, no? Llavors em va fer molta gràcia perquè va sortir a la consulta i va córrer per trobar-se amb la mare, explicar-la tot el que havíem fet, que havíem treballat, que havíem jugat i hem vestit. Va ser molt bonic, no tant perquè el nen en aquell moment no tenia repeticions, sinó per la reacció de la mare, perquè llavors jo vaig adonar-me de com la mare havia après a parlar amb el seu fill. O sigui, estava escoltant el nen amb calma, amb molta calma, mirant directament als ulls i amb calma, i s'estava comunicant amb tota la calma del món, estava esperant que el seu fill acabés, perquè a vegades l'única cosa que necessiten és una miqueta més de temps sense que ningú els acabi les frases i demés. O sigui, aquestes coses són les que t'ensenyen que no només estàs... Realment hi ha canvis molt importants en la conducta dels pares a l'hora de relacionar-se amb els seus fills i és això el que ens ajuda.
tot això de que quan una mare ve, clar que els pares i les mares es venen agobiats moltes vegades perquè de cop i volta comencen a veure que un dia s'aixeca el seu fill amb repeticions, amb bloquejos, i llavors clar que s'han espantat i venen angustiats i venen és normal, és que a mi també em passaria. Llavors és una feina d'acompanyament en tot moment, o sigui, tu has d'estar allà les vegades que calgui perquè hi ha dies que el nen està pitjor i la mare et pot trucar, Mare Jesús, què està passant aquí, l'escola també, és un acompanyament continu, explicar tot això que hem dit de la variabilitat, ja dins, és veritat, no hem de llançar la tovallola per res, tenim dies molt bons, tenim dies molt dolents, però hem d'estar allà fent aquell acompanyament. I evidentment, quan un nen ben petit nota que no parla bé i els pares s'ho transmeten als nens, tot i que poden tenir 2 o 3 anys, són molt llestos. Si es fixen que no parlen bé, ho intenten fer-ho millor, llavors comencem l'atenció i aquí comença realment la situació. És com es pot desencadenar una tartamudesa ja fixa, per aquesta por. A veure, a vegades em les pregunta, i això és important, s'ha de tallar darrere totes les intervencions de la gent que digui que no parla bé, ens diria, no es pot passar. Ho tenim a les cases, a les famílies, és que el germà gran es fica a Maria Gerusia, es fiquen amb ells i tal. Llavors això no, els pares han d'agafar aquest germà gran, aquest germà petit i prou. Aquí han de ser els pares que han d'intervenir i tot això aturar-ho. En el moment, en tots aquests petits, que tu dones pautes, dones les pautes i veus que la família funciona, que la família t'està fent cas, que la família ve a tractament, llavors aquí és on nosaltres veiem que podem parlar de, no sé si és la paraula èxit, no m'agrada molt això, però que sortosament podem ajudar molts nens petits, perquè per això hem fet aquesta guia, però l'hem fet perquè hem vist el que ha patit la gent gran i el que encara continua patint adolescents i demés. I aquí és on hem posat sobretot l'atenció, en la prevenció. Qualsevol senyal d'alarma, no espereu, no dubteu, i aquí estem alta, cada vegada hi ha més logopedes especialitzades en logopèdia i aquí ja està, jo ja estic. És una edat especial, perquè, primer de tot, perquè els nens estan tartamudejant, no? Si no és això que han de deixar de tartamudejar, efectivament, la majoria de nens, el 80%, deixen de tartamudejar en l'edat preescolar. És per això la importància que ha fet la meva companya Maria Jesús d'intervenir, de no esperar per buscar logopeda, perquè gràcies a la neuroplasticitat que presenten els nens, la probabilitat que deixin de tartamudejar és molt gran. Però què passa amb l'altre 20%? Què passa amb aquesta edat escolar? Són petits, no són petits, tampoc són grans. Llavors també sabem que a nivell d'evidència científica hi ha poc estudi en relació a l'edat escolar. Sabem que funciona molt en petits, sabem les conseqüències dels grans i en l'edat escolar, sabem com treballar, però falta investigació sobre el tema. Llavors, parla molt del canvi a primària. Totes les persones que tartamudegen saben que tartamudegen. Un nen petit pot dir, el meu fill no sap que tartamudeja, no li parlaré d'això perquè no ho sap. No és cert, segurament farà conductes secundàries, segurament es ficarà la mà a la boca, segurament dirà, no sé què m'està passant. Sap que és tartamudesa, però no sap el nom de la tartamudesa. I justament en la primària també. Però el canvi és més evident. No podem seguir igual perquè aquest nen potser és d'aquest 20% que no deixa de tartamudejar. Llavors hem d'anar, els nostres objectius ja no pot ser la fluïdesa purament, sinó hem d'intentar aconseguir una comunicació efectiva, que el nen sigui feliç, que pugui participar, que tingui una caixa d'eines que pugui utilitzar en aquell moment. Però ja no estarà el focus, has de parlar amb fluïdesa, perquè no funcionarà. Augmentarà la por, augmentarà les evitacions. La tartamudesa la tindrà per sempre, però tindrà, com he dit, la seva caixa d'eines, Llavors, busquem el benestar del nen
i una comunicació còmoda i fàcil. I també les seves necessitats han canviat. Aquest nen ja va a l'escola, els seus companys se n'adonen que parla diferent als altres nens, ha de fer presentacions orals i veu reaccions de la gent. Veu que s'aturen, que miren, potser algun mestre inclús que pot apartar la mirada perquè no sap com reaccionar a la tartamudesa. Llavors aquest nen necessita intervenir en aquest entorn i en les seves necessitats. Altres els hi passa la lectura en veu alta o bé simplement, com deia el meu company, participant a classe. Llavors ens hem de centrar en que estem en edat escolar. Després també, per on comencem, no? Per sensibilitzar. Hem de parlar amb el nen, ha de saber què és la tartamudesa, hem de poder explicar-li els motius, els factors i què pot fer. Hem de construir amb ell i amb els logopedes la seva caixa d'eines. Llavors, mai és tard per anar al logopeda. Nosaltres treballarem la parla, evidentment, volem aconseguir una bona fluïdesa, però no només això, també, com he comentat, la comoditat i la felicitat per gaudir de comunicar-nos amb tothom. Al final la comunicació és vital per a les persones, pel plaer, per la comunicació amb desconeguts, per l'autoestima. Llavors hem de treballar també emocions i cognicions, no només la parla aïllada. I per això torno a dir que mai és tard per buscar un professional. I després també tenim la part de la variabilitat, que ja coneixeu, que ha explicat la meva companya, no? D'acord, tinc moments que tartamudejo més, moments que menys, i això és molt frustrant. De fet, s'ha fet estudis i és la característica més frustrant de la tartamudesa, perquè la persona no sap, no? Jo estic molt bé, estic anant a la consulta, en aquell moment surten molt bé les tècniques, surto de la consulta, torno a tartamudejar. I és per això que a logopèdia hem de sortir al carrer, hem d'anar al supermercat amb el nen, hem d'anar a veure el nen a fer presentacions orals per poder intervenir en l'entorn, perquè la variabilitat existeix. I a consulta o a casa el nen pot no tartamudejar, però després a l'escola potser sí, o al revés. I també és molt frustrant perquè a part que no tenen aquesta sensació de control, la gent tampoc sap perquè el nen ja tartamudeja i l'altre no. Llavors hem de també treballar amb l'escola i explicar-los que la variabilitat està, que no passa res i que podem treballar amb logopèdia aquests canvis. Llavors, què puc fer? Primer de tot, informació. La informació és el millor que podem fer, primer, per trencar mites. A la guia tenim una sèrie de mites sobre la tartamudesa i a la societat necessitem explicar aquests mites. Per exemple, el que ja hem comentat, que la tartamudesa no és per nervis. La tartamudesa és genètica i neurològica. És a dir, podem veure amb una imatge cerebral canvis a nivell estructural i a nivell funcional en el cervell de les persones que tartamudegen. I el que fem a logopèdia és fer servir tècniques de la parla que tenen un component neurològic. No són tècniques que van bé per una experiència, són tècniques que han demostrat que tenen un component a la part de l'hemisferi esquerre del cervell i afavoreixen la parla. Per això serveixen en aquell moment. Llavors, cercar informació a fonts fiables és molt important. Quan obrim Google i posem qualsevol cosa, la informació no és actualitzada. Llavors hem de, per exemple, AdCat, mirem que tot sigui el més actualitzat possible, intentem també fer aquestes xerrades i la guia teniu la informació també molt actualitzada. Ser una figura de suport per als fills, com ja hem comentat en totes les etapes, i buscar ajuda professional, seria el resum. I un cop més, a la guia també teniu tots aquests apartats. Llavors, per acabar, destacar una altra vegada l'entorn escolar, la importància que té la figura dels mestres. Nosaltres a la logopèdia veiem el nen un cop a la setmana, si això. Després aquest nen, on està totes les hores? A l'escola. I els mestres sempre, o la majoria de vegades, estan molt implicats en ajudar aquests nens. Jo l'experiència que tinc és molt bona amb els mestres, però ells no saben, ells treballen des de l'empatia, des de les eines que tenen i ho fan com poden. Llavors nosaltres hem de poder assessorar aquests professors, poder fer coordinacions amb ells i que ells ens preguntin què necessiten de nosaltres. També podem donar-los informació, etc., perquè a l'entorn escolar és on sortiran aquestes reaccions negatives, com pot ser la por a parlar, la vergonya,
alguna situació, algun exemple, algun cas d'un nen que quan arriba l'hora de llegir van un, l'altre, quan arriba ell diu que ha d'anar al bany, que ha d'anar al lavabo. Això és una irritació, per exemple. Llavors, destacar la figura de les famílies, però també del mestre com a figura de suport, que ell també es pot empoderar, ell també pot tenir aquesta informació i ell ha de fer també converses amb el nen. Perquè la teràpia al final sigui efectiva necessitem intervenir en tots els entorns. I un cop més també el tema de les burles, ell també estarà, el docent, alerta a controlar aquestes situacions i també té les eines per intervenir. Llavors, com estem dient, no estem en petits, estem en edat escolar, però tampoc estem en adolescents. Llavors la meva companya, la Núria, us parlarà una miqueta més d'aquest canvi a l'adolescència. Hola, hola, gràcies. S'ha sentit al final? Sí. Molt bé. A mi m'ha tocat parlar de l'adolescència, els nostres adolescents, aquests éssers especials, que teníem uns nens tan bonics, uns infants a la primària que eren tan nostres, i de cop i volta arriba la pubertat, arriba l'adolescència i fan un canvi que de vegades no el reconeixem. Els pares i mares d'adolescents ja saben de què us estic parlant. Què passa a l'etapa de l'adolescència? Quan comencem a tenir les hormones en joc, hi ha canvis físics, alguns seran agradables, alguns els viurem bé, i hi haurà altres canvis físics que no seran tan agradables o no els sabrem portar tan bé. No és fàcil anar pel món amb acné i amb aparells d'ortodòncia i resulta que ets el baixet de la classe, per exemple. Hi ha d'altres que són més afortunats i els ha tocat ser l'alt. L'aparença física serà molt important a aquesta edat. I això significa que l'adolescent, pel seu canvi psicològic també, el que voldrà és integrar-se en el grup. Perquè ara estem en un moment que la família ja ha fet el seu suport, ja ha arribat fins als 12-13 anys a donar una base, i ara l'adolescent s'obre al grup i aquest grup passarà a ser el seu centre d'interès, el seu centre de gravetat. I el més important per un adolescent és pertànyer al grup. I per pertànyer al grup de vegades arribaran a uniformar-se com el grup. Si tothom va de negre, doncs tothom de negre. Si tothom porta el cabell tallat curtet per baix i una escarola dalt, tots amb la mateixa escarola dalt. Per tant, què passa quan enmig d'aquesta necessitat de pertànyer al grup, de ser igual que tots, de no sobresortir, jo tinc tartamudesa? Doncs la tartamudesa no m'ajuda. No m'ajuda a integrar-me, no m'ajuda a camuflar-me. I això m'està afectant, aquesta tartamudesa, tant al meu aspecte físic, si jo he arribat a desenvolupar conductes associades d'evitació, si resulta que cada vegada que parlo parpellejo o cada vegada que parlo estiro el coll perquè noto tensió aquí, tot això està formant part del meu aspecte físic, que jo vull que sigui tan igual com els altres. I alhora també està afectant a les meves habilitats comunicatives. Si cada vegada que a mi em toca intervenir a classe o quan fem un treball de grup i jo vull defensar la meva opinió, em poso a tartamudejar, doncs això no m'ajuda a sentir-me integrat en el grup. Per tant, m'estarà afectant a la meva autoestima. Ja no cal dir què passarà si de part del grup estem rebent marginació o estem rebent burles. Per tant, la consulta del logopeda treballarà molt. No només, com deia la Imma, ara hi ha les tècniques de parla, sinó que hem de treballar molt totes aquestes conductes secundàries que són conseqüència de com em sento jo davant del grup, com em sento jo davant de la societat.
i què estic arribant a fer per evitar, per camuflar, per dissimular. Dintre del que és la consulta logopèdica hem de treballar molt el suport emocional amb aquestes persones, que tinguin allà un espai per comunicar-se, per expressar-nos com se senten, en quins moments tenen més dificultats d'expressar-se, amb quines persones potser tenen més dificultats, i hem de treballar tots aquests conceptes, perquè si ens quedem només treballant tècniques de parla, si posem només el focus en la fluïdesa i no fer disfluències, el que fem és magnificar si jo m'encallo o no m'encallo. I si jo magnifico si m'encallo o no m'encallo, les conductes associades creixen i creixen i creixen. Per tant, hem de treballar molt en paral·lel aquestes conductes secundàries i les tècniques de parla, evidentment. Com deia la Imma, les tècniques de parla és una caixa d'eines. Jo moltes vegades els explico als meus adolescents que de vegades em diuen és que jo practico molt i hi ha dies que m'enganxo moltíssim. I és veritat, és la variabilitat. I la variabilitat no la podem controlar. La variabilitat és com, jo els dic, és com si tu estàs a casa teva i de cop i volta ha nevat a la nit i no només ha nevat sinó que ha gelat. I tu ja veus que tens al davant una placa de gel. Què passarà? Tu has de sortir. Tu t'has d'enfrontar. Però tu saps perfectament que en aquella placa de gel pots fer una patinada i caure. I t'ha passat moltes vegades. I altres vegades no. Passaràs per sobre de la placa de gel i no passarà res. Aquesta és la variabilitat, aquesta és la pèrdua de control. És el aviam com m'anirà avui. I quines eines tinc jo contra això? Doncs hem de ser com el pistoler de Ràpid de l'Oeste. Jo necessito dominar moltíssim les tècniques. Necessito dominar el modelatge de la fluïdesa i necessito treballar el domini de la meva tartamudesa. Perquè això és el que implicarà que en un moment donat que jo tingui un tartamudeig aconsegueixi aguantar-lo i sortir amb suavitat d'aquesta tartamudesa. Per una banda, treballarem com evitar tenir tantes disfluències. Per tant, seguirem treballant amb la parla lenta, seguirem treballant amb els allargaments, seguirem treballant amb el anar controlant de quina manera parlo jo per evitar que em vinguin tartamudejos, però si me'n venen jo he de saber com sortir i he d'actuar molt ràpid. I per actuar molt ràpid, com els dic amb ells, si un pistoler s'ha d'enfrontar a un altre pistoler, no es pot esperar a practicar aquell dia que sap que té un duel. Aquest pistoler ha de practicar cada dia. S'ha de posar 20 llaunes allà i cada dia pum, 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 pum. I aconseguir tenir molta punteria, encara que aquell dia no tingui un duel. És igual, perquè quan arribarà el dia que tindrà un duel, sense pensar-s'ho farà pum i se'n sortirà. I no passarà res. I estarà enmig d'una exposició oral i haurà fet una respiració sutil i continuarà. I només sabrà ell o ella que en aquell moment ha aplicat una tècnica i se n'ha sortit. M'agrada molt aquesta imatge que ens ha fet la Sara. Aquí on veieu un adolescent que no està precisament integrada al grup i que se sent dins d'una bombolla de preocupació. La trobareu en la guia. I els pares? Què hem de fer els pares? Els pares que es troben amb un adolescent, la primera cosa que han de fer és entendre que un adolescent està en canvi, un adolescent està en crisi, entendre que hem de respectar que necessiten temps d'estar en silenci, temps d'estar a la seva cova
i que no podem estar pretenent que estiguin com estaven a la primària sempre compartint el temps amb nosaltres, perquè això a l'adolescència ja no passarà. Ja hem explicat que ara el grup serà molt important. Llavors, què podem fer els pares? Doncs hi ha coses que les hem d'haver fet abans, que les hem d'haver fet a la primària. Si durant la primària nosaltres estem potenciant moltíssim la comunicació i tenim molts moments i molt temps de comunicació amb els nostres fills, quan arribarà l'adolescència i aquests moments de comunicació baixaran, encara tindrem un temps i uns espais on ells voldran parlar amb nosaltres. Si aquests moments de comunicació durant la primària han estat mínims, quan arribarà l'adolescència, desapareixerà. I aquest moment de comunicació no el tindrem. Hem de comprendre que el grup jugarà un paper molt important i com a pares això ho hem de respectar, però sí que hem de tenir les coses clares en alguns punts a l'adolescència. En primer lloc, hem de continuar a casa sent els moderadors. Per tant, a casa continuarem controlant el torn de paraula, que no es trepitgin entre ells els germans al parlar, i continuarem controlant la velocitat de parla familiar dins del que puguem. Dins del que puguem perquè hem de tenir clar que a l'adolescència hi ha un augment de la velocitat de parla en general en tots els adolescents d'un 25%. I la velocitat de parla es contagia dins del grup. Per tant, és molt possible que el nostre adolescent en aquests moments augmenti la seva velocitat de parla i per tant augmentarà el perill de fer disfluències. De fet, dintre de la consulta ens trobem amb 3 tipus de pacients adolescents. Un són els que de petitets es van tractar, les disfluències van disminuir molt, potser no desaparèixer del tot, però van disminuir moltíssim i ara fan una recaiguda al moment de l'adolescència. Altres seran adolescents que han començat ara a tartamudejar, que no havien tartamudejat mai i de cop i volta, primer, segon, tercer de l'ESO, en funció del seu desenvolupament físic i de les hormones, comencen a fer disfluències i són nous en aquest món de la tartamudesa. I després tenim un tercer grup, que són els que anomenem clàtering. El clàtering és una persona que no té tartamudesa com a tal, és a dir, la tartamudesa és un tipus d'alteració de la fluència i el clàtering és un altre tipus. Què passa? Que en general solen estar molt lligades. Només hi ha un 5% de persones amb clàtering que tinguin clàtering pur, que no tinguin tartamudesa. En general estan lligats els dos trastorns. I la gran característica de la persona amb clàtering és que parla molt de pressa, parla tan de pressa que no es dona temps a si mateix de poder pronunciar les paraules i llavors acaba menjant-se les síl·labes i la gent no els entén i no es pot expressar bé i els acaben dient no sé què m'acabes de dir. I em venen dient vinc perquè diuen que no m'entenen, però jo parlo normal. És un altre tipus d'alteració de la fluència. Com us he dit, és cosina germana de la tartamudesa. Quin altre paper tenen els pares a casa, a part de fer de moderadors, del torn de paraula i controlar la velocitat? Doncs hem de saber posar límits als factors de l'entorn. Us en recordeu que la Gemma ens ha explicat que tenim una galleda, que és la nostra capacitat comunicativa, que a la part de baix de la galleda tenim com soc jo, els meus factors interns, quin temperament tinc, quina reactivitat tinc, quina genètica tinc i fins a quin punt em fallen a mi els neurotransmissors. Però al segon nivell jo tinc els factors de l'entorn. Si jo tinc un entorn que a mi m'està pressionant a nivell comunicatiu, si tinc un entorn que m'està donant una vida, diguem-ne, molt dinàmica i m'està fent unes exigències cognitives i lingüístiques molt altes,
jo vaig pujant al nivell de la galleda. I dins d'aquests factors de l'entorn que a mi em poden estar influint i que em poden fer pujar al meu nivell, diguem-ne, de bioritmes, em poden estar accelerant, tenim les pantalles, els jocs en línia que m'estan demanant una reactivitat contínua i molt ràpida, tenim les begudes ensucrades i tenim quantes hores dorm. I això els pares no podem dividir. Podem respectar que estiguin moltes hores a la cova, podem respectar que estiguin en silenci molt de temps, podem respectar que els importa més el que diu el grup que el que diem nosaltres. Tot això ho hem d'entendre, però davant d'un adolescent amb tartamudesa hem de controlar les pantalles, el sucre i el so. Això és innegociable. Què és negociable? Sí que és negociable quan és el moment de fer els exercicis. No ens podem posar en plan estricte amb els exercicis. Ara toca fer-los perquè ara els has de fer i ha dit la logopeda o el logopeda que has de fer això i esteu aquí amb mi perquè ens hi hem de posar. No ens podem posar amb aquestes postures amb els adolescents. Hem de negociar, hem de pactar quan és el millor moment del dia i fins i tot podem pactar quin tipus d'activitat fem. Hi ha moltes maneres de practicar. Els logopedes us donem moltes opcions diferents de com podem practicar les tècniques que hem fet a la consulta. I dins d'aquestes tècniques heu de saber jugar. I quan dic jugar. Jo jugo molt amb els adolescents. El fet de jugar a un joc de taula et dona una situació lúdica que pels adolescents i els joves és molt bona, molt atractiva, col·laboren molt i és un bon moment de donar-li espontaneïtat al llenguatge. No és un treball estricte de ara anem a llegir unes paraules fent un allargament, sinó que és, vinga, ara anem a jugar al memory i cada vegada que destapem una carta hem de fer un allargament. I quan això ho anem dominant, pam, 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 cada vegada més ràpid i jo controlo. Quan ja controlo fer un joc de taula on he de treballar amb paraules, passaré un joc de taula on jo treballaré amb frases. I mica en mica anirem incorporant les tècniques i la manera de parlar. Recordem, exercitar molt no implica sempre tenir més fluïdesa. Tenim la variabilitat. I la variabilitat, aquella sensació de uah, avui he sortit de casa i m'he fotut una hòstia, així de clar, passarà. Passarà perquè hi ha dies que un es lleva i diu avui la tartamudesa la tinc a tope. Doncs molt bé, passarem el dia com bonament puguem. El dia següent anirà millor. I els pares no hem de relacionar. T'estàs enganxant més, això vol dir que no practiques. No és veritat, no és veritat. Moltes vegades estan practicant molt i no sempre practicar molt significarà que jo tindré més fluïdesa. Els pares el que hem de fer és donar molt de suport. I dins de donar aquest suport, si necessitem un suport psicològic, sigui per l'adolescent o sigui per nosaltres, perquè potser a mi em provoca molta reacció que la meva filla o que el meu fill tartamudegi. Potser jo m'ho passo molt malament quan la meva filla o el meu fill tartamudeja. Doncs potser m'ho he de fer mirar, potser algú m'ha d'ajudar i donar-me pautes perquè jo no ho visqui tan malament. I a l'escola, evidentment, necessitem coordinar-nos amb els docents. Els logopedes necessitem poder donar pautes específiques per cada cas, perquè no hi ha dues tartamudeses iguals, hi ha tantes tartamudeses com persones. Per tant, hem de poder parlar amb el tutor, amb la tutora i donar-li pautes de com és aquell adolescent en concret i què necessita que el tutor o la tutora faci per ell.
quines facilitacions li hem de donar, però tampoc no li hem de baixar tant el llistó que sembli que no treballa, que no fa res i que se senti l'últim de la classe. Alhora també necessitem que el professor o la professora ens expliqui com està la classe, perquè nosaltres el veiem en consulta o nosaltres tenim la informació de la família, però també necessitem saber com està la classe quan ha de fer treballs de grup, com està la classe quan té un examen, s'atreveix o no s'atreveix a fer una exposició oral, com ho podem arreglar, no ho pot fer davant de 30, potser ho pot fer davant de 5, anem a intentar treballar aquests aspectes. Per tant, s'hauran de pactar les activitats orals perquè pugui anar assolint el nivell dels altres a poc. L'ESO és llarga, potser començarem primer amb moltes dificultats i acabarem quart de l'ESO que ens lluirem davant del grup. També hi ha d'haver molta comunicació entre la família i l'escola sobre el que es fa i l'escola hauria de facilitar l'autorrevelació. L'autorrevelació vol dir jo un dia, en un moment donat, he de fer un treball, una exposició sobre el que sigui i o bé em dedico a explicar als meus companys què és la tartamudesa perquè tots ho sàpiguen i ja estiguin informats i et deixin tranquil d'una vegada i tirar per terra uns quants mites, o senzillament he de fer una exposició i abans de començar dic vull aclarir que sóc una persona amb tartamudesa i de vegades m'encallo. I dit això, començo l'exposició. Quan fan això, tenen una sensació de ja està, ja ho he deixat anar. Ara ja no estarà ningú pendent de com parlo o com deixo de parlar o si m'enganxo. Ja ho saben, tinc tartamudesa, no passa res. Cadascú pel que té. I fins aquí la meva exposició sobre... Bé, com que anem justos de temps, només volia fer 5 cèntims de les activitats que fa l'associació. Sí, no sé si... On? La catxofa. Bé, us explico ràpidament el que fem. És a dir, ho trobareu tot a la pàgina web escat.org. Llibres per adults, llibres per adolescents, llibres per a nens, hi ha un llistat de llibres. Us els volíem explicar, però no hi ha temps. O sigui, ho trobareu allà i qualsevol consulta, qualsevol cosa, qualsevol dubte, qualsevol informació, estem a la vostra disposició. En quant a formacions, hi ha unes formacions des de fa anys a logopedes, cada any crec que se'n fan 6 o 7, la idea és fer-ne més, és a dir, ampliar. Amb aquestes formacions s'hi poden afegir mestres, s'hi poden afegir professionals, persones interessades. Crec que es va arrencar fa ja 2, 3 o 4 anys i han funcionat molt bé i és un instrument més, una eina més per poder difondre i per poder debatre sobre la tartamudesa. I per últim, 30 segons, si em permeteu, els grups de suport. Això d'autoajuda no m'acaba d'agradar gaire, autoajuda, però bueno, grups de suport. Que una mica xat organitzem des de fa 3 anys, cada 15 dies, és quinzenalment, els dissabtes de la tarda. És un grup bàsicament pensat per a adolescents i adults, sobretot adults. Hem parlat poquet avui, tampoc tocava de la tartamudesa amb l'edat adulta. I treballem, per mi ha estat una experiència increïble, ha estat una experiència molt maca, perquè treballem en diferents aspectes i els tinc aquí enumerats, els llegeixo ràpid. Compartim experiències, serveix per compartir experiències entre nosaltres, coses que dius, ostres, doncs això també em passa a mi. 2. Suport emocional i reforç. Donem suport emocional. Aquesta part de l'iceberg que estava amagada, suport emocional. 3. Treballem, i això és molt important, tant amb nens com
amb adolescents, com amb grans. Treballem per microobjectius. Microobjectius, no grans objectius, no, microobjectius. Una cosa com avui, aquesta setmana em proposo parlar per telèfon, trucar amb una persona, amb un amic o amb una persona que no conec i demanar informació. Sense pressió, però sí amb aquesta idea d'afrontar. Afrontar de manera gradual i compartir-ho. Dinàmiques de grups i debats, no cal l'assistència continuada i sobretot, com s'ha dit molt bé fa una estona, no sé qui ho ha dit, però de sensibilitzar. Hi ha una cosa que a mi em va sorprendre molt, i acabo, que és que la meva tartamudesa anava gestionant com podia a la meva vida, allò fent cintura, fent el que s'anomena tartamudesa encoberta, ho he dit, i en un moment determinat, quan vaig, entre cometes, sortir de l'armari, doncs això de veure persones que tartamudegen com tu, ostres, això et desensibilitza, et fa baixar, ostres, però sí, i amb aquest també li passa el mateix que a mi. I al compartir, no victimitzar-se, però sí afrontar, gestionar, superar, totes aquestes paraules tan maques, però que implica un treball, implica una oportunitat, crec que ha fet que hi haguessin progressos i que estiguem treballant dins de CAT i dintre d'altres entitats, de manera que en poc temps podem veure aquesta gestió, aquesta superació, aquest afrontament d'aquest trastorn, repeteixo, no malaltia. A la vostra disposició tots. Moltes gràcies i passem moltes vegades. Moltíssimes gràcies per la vostra feina tan necessària pel dia a dia i ara per haver fet aquesta guia, que serà una eina molt potent que tantíssima gent podrà utilitzar i que tindrà un impacte tan important en les persones. Ara, després d'aquesta xerrada que ha sigut, jo crec, molt clarificadora, però sí que us animaria a que si teniu dubtes, preguntes, que si hi ha preguntes, doncs ara és el moment, aixequeu la mà i us vaig passant el micro. Maria Antoni. Hola, gràcies. Voldria saber, preguntar-li per exemple a la Maria Jesús, concretament què és això de preguntes obertes, com plantejar les preguntes obertes als pares, o no sé, de quina manera s'hauria de fer, no? Que se debe aprobar els micros, no? Jo també al sentiu bé. A veure, són les paules que, clar, els nens i temes, els he deixat aquí, però ho teniu a la línia i penseu que moltes vegades els pares, per exemple, ara han vingut tots els nens de Polònia, s'han fet moltes activitats extraescolars i venen de Polònia, s'ho volen saber tot, comencem a fer preguntes i què has fet i com tu has passat i mira i amb qui, tantes coses que volem saber, no? Llavors, el que hem d'evitar precisament és aquesta tensió sobre la parla del nen, o sigui, mai fer tantes preguntes amb els nens tan petits, deixem una miqueta més a seu aire i deixem, esperem, si té ganes ja ho parlarà. A vegades els pares sense adonar-nos preguntem, i no és bo en el cas que un nen tingui una incipient tartamudesa, començar a fer preguntes. Jo el que puc fer és fer algun tipus de comentari, mira, avui m'ha passat tal cosa o he vist tal cosa, deixar el nen una miqueta més lliure, no està tan a sobre. I a més que quan els pares tenen sospita que el nen està parlant malament, la seva inquietud llavors fa que encara estiguin més a sobre del nen, és això. Parlar d'una manera més oberta, més natural, deixar de fer tantes preguntes. Això us havia dit, però la veritat és que s'ha passat. Parlar lenta, deixar de fer preguntes, no fer correccions als nens i esperar que acabin sempre, no interrompre. Totes aquestes coses les teniu a la guia, però jo us explico, és això. Preguntes obertes, és això. Aquí, com que també hi ha moltes persones amb disfèmia, que si alguna, després d'alguna pregunta que vol respondre, doncs que també aixequi la mà i també està bé que pugui haver-hi com aquest diàleg. Allà hi ha una pregunta?
Si podeu passar. I aquí. Sí, passa. Puc fer això? Jo tenia dues preguntes. Ara se sent? No. Sí. Ara sí? Ara sí, no? Ara sí o no? Sí. Vale. La primera, bueno, felicitats a tots això. Jo soc una persona amb dispènia des de petit. M'he sentit molt identificat amb la xerrada de Magí, perquè he vist tota la meva vida en això. Aleshores, hi ha dues coses, són dues preguntes, que m'ha sortit al discurs o a la presentació i no sé si té res a veure amb el meu cas. Jo he superat molt la tartamudesa, però no he fet cap tipus ni de teràpia, primer perquè a la meva època escolar no existia res, no existia res, el niño mientras coma era suficiente, no? Aleshores hi ha tres coses que a mi em van ajudar molt. Un va ser el professorat, que sense tenir cap mena ni de formació ni d'això em va ajudar molt, era un professorat. L'acceptació dels meus companys de classe des de petit. Jo vaig tenir la sort que no vaig patir bullying en cap moment, només una vegada a l'institut, i això no s'oblida mai. I després, el que deies tu de l'adolescència, l'acceptació de que la meva pandilla s'accepta una persona. Però la pregunta era, una cosa que vaig descobrir jo és la música. Quan tenia 14 anys vaig descobrir amb un programa de Radio Nacional d'Espanya de l'època que cantaven música de grupos vocales que es feia amb la veu, que es deia dual, rock and roll, i em va ajudar moltíssim. El que passa la primera vegada, quan jo era nen, que cantava sense tartamudejar. Això em va ajudar molt, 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 molt. Aleshores, no sé si la música, en aquest cas, pot ajudar a la tartamudesa o va ser una simple casualitat. Aquesta és la primera pregunta, no sé si vol. Contesto jo, sí. Les persones que tenim disfèmia, que tartamudegem, no que som tartamudes, sinó que tartamudegem, quan cantem no tartamudegem. Gavilán o Paloma, puc estar cantant. O, per exemple, hi ha una tècnica que és la falsificació de la veu. Costa més tartamudejar si jo falsifico la veu. Hi ha actors de doblatge que són persones amb disfèmia. Hi ha tot un tema d'hemisferis, de lateralitat, d'hemisferi dret, d'hemisferi esquerre, que segur que amb aquesta bibliografia està ben explicat. Si necessiteu informació, la puc explicar, la podeu explicar. Però és cert, la música és important, és un parell del cos, la gestualitat. Una vegada em van dir a l'escola, per què no gestualitzen, no? I, ostres, doncs sí, això sí que em serveix. Gestualitzar, és a dir, reforçar el missatge, interpretar el teatre. El teatre és un element important. És curiós, que quan cantem, quan escoltem música, hi ha tècniques com la relaxació, com la meditació. Hi ha moltes tècniques per poder atemperar, canalitzar i generar la respiració, generar i millorar les dissonàncies. Però curiosament, jo quan interpreto un paper, que cada vegada ho faig menys, professionalment potser sí que tots ho fem cada feina, interpretem rols, costa estar tots de gent menys. És així. No sé si t'he donat la resposta. Bueno, abans a mi m'agradaria afegir el tema de la música. És molt interessant perquè té un poder, com ha dit el Magí,
increïble. I també el teatre, de fet ATCAT, es fan coses de teatre també. I hi ha moltes persones que tartamudegen que són actors i actrius, per exemple Emily Blunt, no sé si la coneixeu, és molt activa a xarxes socials, és actriu i ella és una persona que tartamudeja. Justament quan fa teatre no tartamudeja. Si veieu alguna pel·lícula suya no detectareu la tartamudesa. I és per això que jo el Magí estic posant una veu diferent, estic canviant la comunicació. Llavors està funcionant una altra part neurològica. És a dir, jo tinc el cervell, tinc l'hemisferi esquerre i l'hemisferi dret. Llavors, sabem que l'hemisferi esquerre està dedicat a la comunicació i que hi ha, és a dir, quan fa la senyal de l'acte motor, de vegades va una mica més lent, així per resumir en general. Llavors, quan estic cantant, estic fent servir una altra part del cervell. Llavors, en el cant, segurament no hi haurà la tartamudesa com és amb la comunicació, perquè estic fent servir una altra part. Llavors, segurament el cant et pot ajudar i no haurà aquesta part de tartamudesa. A nivell de comunicació, això, no hem de confondre el que es pot ajudar el teatre, la gestualitat i el cant, que és expressar-nos com és un art, i això és ser bon comunicador amb he de fer això per millorar la meva comunicació de tartamudesa? No, perquè de vegades expliquem als nens o als adults a cantar a la sessió, però estem treballant una altra part del cervell. Necessitem treballar l'altra part del cervell, la que ha de potenciar que aquest acte motor vagi més ràpid i sigui més accessible. Però no sé si... Volia afegir una coseta només de batalla. Hi ha nens que moltes vegades em diuen però anem a fer un exercici. Fer un personatge i a vegades els dic, i a vegades els dic, no, avui no, perquè els nens quan ja tenen una edat descobreixen que el teatre o fent el personatge aquell que ells coneixen, les dissonàncies baixen molt, doncs a vegades s'hi voldrien quedar. No són ells mateixos, estem evitant, llavors serveix molt. Ho hem de potenciar, però també volem que les persones siguin com són. Al final és tartamudejant i quan canten sense tartamudejar. Ara, crec que la Sílvia tenia... Un moment. Crec que no. Sí, però vale. Creo que tenía que preguntar, ¿no? ¿Ya está? Sí, por eso. La segona, no sé si se m'entén. Sí. La segona, que tampoc ho heu parlat, a mi em va anar molt bé també, això ho hem parlat, és si feu un tipus de taller d'escriptura pot ajudar, perquè jo quan parlava de petit era com un gos abandonat que va caminant i no sap ben bé. En canvi, a mi, el professor, fent això de sujeto, verbo, predicado, la reacció, va aprendre a tenir un ordre d'escriptura que em va ajudar-me molt a que aquest ordre escrit com una pantalla al meu ment pots parlar. A mi això em va ajudar molt a vocalitzar a poc a poc, perquè jo mentre parlava llegia el que escrivia a la meva ment. No sé si això és una cosa extraterrestre o puntual. A mi em pot ajudar l'escriptura, l'ordre d'escriure amb l'ajuda amb la no sé si m'explicable. Sí, i al final és comunicació, és llenguatge escrit, llenguatge oral, llavors té tot el sentit que necessitem de vegades potenciar el llenguatge per poder potenciar la fluïdesa. No van separats, van junts. Hi ha persones que els anirà molt bé, hi ha altres que necessitaran això i altres coses, altres que no. Llavors no hi ha dues tartamudeses igual, però sí que potser que potenciant el llenguatge potenciem la comunicació. Sí, sí. Mentre li passeu el micro, a ATCAT deu fer cosa de 6 o 7 anys, van fer un projecte de musicoteràpia que es deia Pagrem Cantant, que vam actuar al Gaiat Centre Artístic de Barcelona. I la musicoterapeuta Conxita Bens va fer una edició d'un llibre que es titula Musicoteràpia aplicada a la tartamudesa. I que si voleu el tenim a baix a la taula del merchandising de ATCAT. Buenas, yo soy Silvia
que soy una persona muy tartamudea y al escuchar la charla pues me ha servido de gran ayuda porque me ha resonado mucho, sobre todo también porque mi infancia fue muy dura por muchos factores. También tenía una vida mi familia se tenía una vida estresante, sufrí bullying, o sea, todos los factores para tener una infancia bastante difícil. Pero bueno, con los años pues he ido haciendo mis pinitos, supongo, y entonces lo que estaba buscando todo el rato, que para mí es la palabra clave de mí, de mi mejora y de mi... sí, es la aceptación. Para mí es la clave. Para mí ha sido la clave, ahora que lo puedo ver en perspectiva y se lo puedo compartir con todos vosotros, es la aceptación. Es lo que has comentado, Dionís, sobre la autorrevelación, pero para mí es la clave, porque es esa dejar de luchar contra la variabilidad, es decir, empoderarme, es decir, esto es lo que hay. Hay días que estaré mejor, otros días que estaré peor. Hago mis prácticas por la mañana cuando me levanto, que es cuando suelo tartamudear un poco más. Pero para mí la base, dejar de luchar con la mierda de la ansiedad anticipatoria, decir, oye, ¿qué pasa? Si tartamudeo, se acaba el mundo. Pues eso a mí me hubiera gustado que alguien me lo hubiera dicho. Me lo hubiera dicho desde muy al principio y trabajarlo desde el principio, desde que era una niña. La aceptación. Porque estás siempre con esa cosa de no tartamudear, de buscar la fluidez de los ejercicios, de tal, del dominio de los tartamudeos. Mira, sí, hacerlo, pero sobre todo la aceptación. Porque creo que ya no, es que desde ahí es donde viene el empoderamiento y luego esto se extrapola a todas las diversidades funcionales que existen. Todo el mundo es diferente y creo que es una clave, ¿no? de la adolescencia, que todos quieren ir en el mismo rebaño, pero lo que hay que cultivar es precisamente lo contrario, es las diferencias, que cada uno es como es. A uno le tendrá el dedo del pie más gordo que otro, o uno le costará hablar y otro tal, pero las diferencias y la aceptación. Para mí eso es la clave, es lo que me hubiera servido de empoderamiento a la hora de luchar contra el bullying, que yo me escondía ahí como... Y cero acompañamiento al ningún lado, de la familia, cero comprensión, cero acompañamiento emocional. Pues con los años sigo en la estabilidad emocional de la aceptación y luego de ahí pues se trabajan cositas, se van haciendo cositas. Eso es lo que puedo compartir con todos vosotros. Muchas gracias, Silvia. Muchas gracias por compartir con nosotros. Muchas gracias por enseñarnos. Porque a través de vuestros testimonios es como vamos absorbiendo y aprendiendo qué es lo que necesitamos hacer como terapeutas y qué es lo que no hace falta hacer. Tengo que decir que a mí todavía me llegan a veces adolescentes o jóvenes que han pasado por consultas logopédicas de logopedas o de psicólogos que no están actualizados, que siguen trabajando como hace 30 años o hace 20 años, machacando el habla y las técnicas sin tener en cuenta a la persona de una forma holística, sin mirar el punto de vista de, no se trata solo de cuántos tartamudeos tengo, cuántas disfonías tengo, las voy a contar, sino de cómo vivo yo, cómo estoy yo con el mundo, con el grupo, en mi clase, y poder expresarse, simplemente poder decir, tengo tartamudeo, ¿y qué? Y a partir de ahí voy a trabajar y voy a mejorar, pero sé que voy a tener días malos, y que lo sepan todos, y se lo tomen con calma y nos den tiempo para hablar. Tenemos que conseguir que esta sociedad tan estresante baje un poco los biorritmos y se pueda hablar con un poco más de calma y sin pisarnos unos a otros. Gracias. Jo volia afegir, justament, important és el que diu la companya, perquè, per exemple, si volem que
servir tècniques de parla, però no tenim la part de sensibilització i d'acceptació feta, no funcionaran. No funcionaran perquè la consulta sortirà, però tenim la por. Llavors, per una presentació oral, pujarà la por i què passa quan tenim por? Ens quedem en blanc. I quan jo em quedo en blanc, no puc buscar en la meva caixa d'eines què vull fer servir. Llavors, primer de tot, treballem l'acceptació, què ens passa, aquesta tarmudesa, autorrevelació, com diu la Núria, i amb això podrem després fer servir les eines. Sí, bones. Nosaltres som nous en aquest mundillo. Sí, se'm sent bé. Som nous en aquest mundillo. Amb el micro sense potser se'm sent bé. Doncs res, tenim una filla de 18 anys i cap als 12-13 va començar a tartamudejar una miqueta. I primera, des de l'escola sí que ens van intentar aconsellar algun logopeda conegut i tal, però va ser pitjor encara el remei que vam matar. Al final vam deixar de creure en les logopedes perquè vam perdre els diners i el temps. I una miqueta, com que va anar millorant ella per si sola, pensàvem que ja aniria recuperant-se i ja aniria millorant. I gràcies a totes i tots, perquè al final també una miqueta que ens heu fet recuperar la il·lusió amb la logopèdia, perquè crec que és un món molt gran que realment important. Per tant, m'agradaria això. I també el fet que crec que ho hem fet tot una mica al revés del que esteu aquí recomanat, perquè al final el punt de dir tranquil·la, entra el teu temps, tot començar, agitable quan no s'encalla. I sembla que això és el que no ens agrada. Vulguis inconscientment, ho hem fet perquè creiem que era el que més necessitava sentir ella. Per tant, una mica això, que implica que la formació és més important pels pares, quasi, en tot així, que no pas amb la canalla. Si els pares no sabem de què va, doncs són còpia. Sí, perquè estem aquí també, PSO, estem aquí per informar-nos. És això, potser la vostra experiència amb la logopèdia va ser negativa, però perquè mancava tota aquesta informació. Si des de quan va començar la nena amb aquests problemes haguéssiu tingut l'acompanyament, perquè és un acompanyament, si estàs allà al costat dels pares, dels mestres, donant informació. Quan tu observes, gràcies als vídeos, determinades conductes dels pares que mai us heu de sentir culpables perquè les dinàmiques familiars són moltíssimes i cada família és diferent. I l'única cosa que nosaltres estem fent, no estem jutjant per res, no jutgem, l'única cosa diem, escolta, aquí mira, ves en compte, estàs preguntant, veus, te n'adones, comença aquí, es posa neguitós, no preguntis tant, no deixa que parli, o sigui, és ajudar-vos, aquestes pautes famoses que diem quan es tracta de petits, és això, veure les conductes i modificar conductes, mai culpabilitzar, perquè som persones tots i fem el que podem i el que millor ho sabem en la vida, i és aquest, i això que has dit és una cosa molt important. A vegades es venen adolescents que parlem no és el moment de fer logopèdia, no volen, venen posats. Llavors, com a logopedes també hem de saber dir, ara no és el moment, però hem d'anar en compte, sobretot, en algun moment hem tingut la idea que el nen pugui tenir sempre una bona relació amb la logopèdia, inclús d'adult, perquè potser serà un adult amb tartamudesa, però que tingui sempre aquest recolzament. Potser a vegades, al llarg de la seva vida, podrà passar per etapes que necessitarà. Si aconseguim que aquell nen de primària, que aquell nen adolescent, després adult, que confia en la logopèdia perquè l'ha ajudat, perquè realment ajuda, llavors aquesta bona relació amb la logopèdia és el que hem de defensar, sobretot dient sí i dir-vos que sí, que de veritat, tant de bo la logopèdia l'hagués tingut la Sílvia en aquell moment, tant de les persones que estan aquí, Jordi, quan éreu més petits, que sí, les coses haguessin canviat molt des de ben petits, no l'havia en aquell moment, ara la tenim, aprofitem-la, no? Clar, aprofitem-la, de veritat. Sí, amb això volia fer una petita aportació. Amb això que dieu de, ostres, potser nosaltres hem fet al revés del que dieu a la guia. A veure, més que ho hem fet al revés,
possiblement aquestes paraules, quan són dites des de l'estrès, des de... Tranquil, bueno, va, respira, torna-hi. Això es transmet, hi ha tot un llenguatge no verbal que es transmet i, clar, no ajuda. Però en el vostre cas, i tal com ho estàs explicant, possiblement, i ho fet servir per altres pares, a vegades, sí, ostres, no faig el que diu la guia, no? L'estic felicitant, però darrere d'aquí, si hi ha una comprensió, si hi ha una calma, si hi ha un mira, això és el que tenim, i t'acompanyo amb això arriba molt més que no les paraules a vegades. Arriba molt més el no verbal, allò que aquestes volem dir al teu fill que estic aquí i mira, tenim aquesta dificultat, però mirarem d'ajudar, però aquí estem. I m'alegro i llavors sento que t'he de felicitar, que no evitar les paraules a vegades perquè tinc un guió i l'he de complir. No sé si... Sí, és això, i també perquè al final la manera de normalitzar-ho d'ella, no? De dir, bueno, tranqui i no pensar o tento calma, no? Perquè també ella vegi que l'entenem i que no l'estem dient, no, calla i para l'altre, no? I aquesta seria la idea aquesta, no? Perquè a vegades sí que sembla que intentes fer una bona voluntat, segur que funciona, però sí que potser, en no conèixer del que en no conèixer de psicologia, inconscientment és pitjor. El fet aquest d'acabar-li una paraula, si calla, no? El punt aquest també és per intentar treure d'aquesta situació que et fa patir perquè s'estan callant i el tombant, no? I llavors és aquest punt que si ho fem, com hem fet, és amb la vocació d'intentar veure-la i treure-li d'aquest punt. Potser sí que això a la llarga pot ser un problema. Compta molt des d'on es fan les coses. Des de quin lloc les diem. Però al final és tot un món que no coneix els pares. Jo crec que el primer és que els pares coneixessin això des de petits per poder ajudar a casa. Van passar molts anys, no te n'has compte, no? I 4 anys passen molt ràpid, els 13 han de 18, no? I vulguis o no, hi haguessin pogut fer molt més, no? Però és veritat que fins ara ella en el seu moment no es posava de cara a deixar-se ajudar i ara sí que la trobem molt que vol, no? Moltes gràcies per la vostra aportació. Jo volia comentar una petita cosa, molt petita, en relació amb el que ha comentat l'acceptació. Completament d'acord. Ara, sempre hi ha un eslògan, una cosa que m'agradaria que sortiguessin amb aquesta frase, no? Acceptació no vol dir resignació. Acceptació vol dir treball, vol dir continuar, vol dir... Els camins a vegades d'acceptació no són així, són així. Però quan mires enrere te'n dones compte del treball que has fet. I gràcies per compartir-ho a tots, perquè crec que ens hem de posar aquí. Resignar-se no vol dir acceptar. Jo accepto, però no em resigno a seguir caminant. Gràcies. Vale, si voleu, anomenem Josep per una pregunta i després... Fatal. Vale. Bueno, simplement comentar que ara hi haurà un pica-pica aquí baix, que hi ha unes escales que baixen i estarem totes i tots, llavors podeu seguir preguntant i comentant, que no es quedi aquí, que no es quedin preguntes per fer, sinó aprofitem que avui estan totes aquí, que hi ha molta gent que té experiències per compartir entre tots i totes, no? Llavors fem l'última pregunta. Jo, ara que parlava sobre tartamudeses que comencen en l'adolescència, volia preguntar quina és la causa que hi hagi nens que comencen a tartamudejar quan són petits i n'hi ha alguns que comencen quan són més grans. Sí, bueno, al final aquí té molt a veure la part de la Gemma, de la caiguda, no? Jo tinc tartamudesa genètica neurològica, jo fins a la infància m'ha anat sortint i arriba un moment en què la galleda, pum, surt tot. Llavors aquestes experiències van sumant, això podria ser un factor. Un altre factor podria ser comorbilitats, per exemple, si és un nen que té alguna medicació, el TDAH, per exemple, hi ha medicacions que fan que la tartamudesa pugi. Llavors, de vegades, estan prenent medicació, arriba un moment que fan un canvi de medicació i aquí surt la tartamudesa. Llavors, mirem quina medicació és, parlem amb el neuròleg, mirem els estudis i pactem
una altra medicació, canvi de medicació i la tartamudesa torna a baixar. Llavors jo crec que la teva resposta seria, la resposta a la teva pregunta seria la gallega. Com han anat sumant aquests factors i quin ha estat el detonant si no hi ha un tema, per exemple, de medicació. Doncs, moltes gràcies. Sí, vale. Doncs moltes gràcies, ara ho deixaríem aquí. Abans m'agradaria remarcar una cosa, que és la importància de la difusió. Ho remarco perquè en això sí que totes i tots tenim un paper molt important. No deixem la difusió, ja hem vist l'important que és, no? A l'hora d'agafar els casos amb nens i nenes petits. Per tant, no deixem la difusió només en mans de logopedes, psicòlegs o persones afectades, sinó que totes. És una cosa molt fàcil que podem fer, ja sigui parlant, amb amistat, de mira, he anat a una xerrada d'això, i deixes un missatge ràpid i aquesta persona ja ho entén. O totes coneixem professores i professors, o persones amb fills, o moltes de nosaltres tenim xarxes socials. Ens triguem 30 segons en fer una story d'Instagram amb, per exemple, l'índex de la guia. Foto de l'índex de la guia, etiquetar el CAT, i això no saps mai qui ho pot veure. I potser uns pares i mares que han començat a detectar que la seva filla o fill està entrebancant-se parlant de forma no fluida, però no se'ls ha ocorregut pensar que potser és tartamudesa i que potser l'hauríem de portar a una logopeda. Potser al veure el vostre story que heu trigat 30 segons, diuen, ostres, un moment. Llavors el porten i detecten i pot començar a treballar i això té un impacte molt gran. Així que agafem aquesta responsabilitat i moltíssimes gràcies per venir i a les professionals i professionals que ho heu fet. També moltes gràcies a les il·lustracions de la Sara, que les trobareu a la guia, i la guia la podeu aconseguir en físic i després també en online. Comentar-vos que el Pica Pica és a la planta de baix, aquí davant teniu unes escales, és al davant també hi ha escales, a baix, al final de tot. D'acord? Ens trobem a la cafeteria. Qui vulgui comprar guies, qui vulgui comprar loteria, qui vulgui ajudar a ens trobem a la